i veient el que està passant, entenem perfectament aquest paper que s'ha, d'alguna manera, que deia abans, que s'ha atribuït la justícia, perquè és que diuen coses que nosaltres estem absolutament convençuts, no, perdó, que nosaltres som testimonis de que no són veritat, de que no són veritat, i això ho està dient la Fiscalia, que ha tingut accés a tota la informació que ha volgut, els advocats de l'Estat es basen en informes policials que ara duran venir, que en el moment el judici aquest doncs, ens sembla que les coses van mig bé, però que ara duran venir doncs, tots aquests testimonis on crec que els advocats defensors han preparat molt bé, però que tindran una feinada per demostrar o que nosaltres sabem què és la realitat. Hi ha un clar viatge ideològic en la idea aquesta de que han de defensar l'unitat de la pàtria, hi ha un gravíssim error dels responsables polítics espanyols de voler solucionar un problema polític sense diàleg, només purament amb repressió, només purament amb el Tribunal Constitucional, que crec que per més canvis que hi puguin fer-hi, a Catalunya mai més guanyarà la confiança d'una majoria, jo crec que molt important, dels ciutadans. Per tant, crec que està claríssim aquest viatge. Un altre tema que també em sembla que et fan patir quan els veus per la televisió, les dificultats que tenen per defensar-se, a pesar de que les defenses ho fan molt bé, les dificultats que han posat per defensar-se, per haver de córrer amb un autocar d'un cantó a l'altre de matinada, crec que això també és una cosa que hem de denunciar. Està claríssim de que el tema de la violència és una invenció, i ho repetirem, els alcaldes, ho repetirem els ciutadans, ho repetirà tothom. A Catalunya no hi ha hagut violència, hi ha hagut una reclamació d'una idea que poden no compartir, que ha estat reprimida durament, on no s'ha volgut tenir cap mena de diàleg, no s'ha volgut obrir cap mena de diàleg, i al contrari, s'ha posat la justícia a defensar una determinada idea d'un determinat grup de ciutadans. I si algú té dubte de si és majoritari o no, hi ha una solució molt fàcil, que se'n diu referèndum, se'n diu preguntar als ciutadans, i quedarà clar si és que en tenen majoria o no tenim majoria els catalans que estem demanant això. Per tant, la moció és denunciar l'instrumentalització política de la justícia, que en aquest cas crec que està demostrada i que ho veiem cada dia, i exigir l'alliberament immediat, com hem dit abans, de la Carme Forcadell, d'en Jordi Sánchez, d'en Jordi Cuixart, de l'Oriol Junqueras, d'en Jordi Turull, d'en Josep Rull, d'en Raül Romeva, de la Dolors Bassi, d'en Joaquim Forn, dels que me'n sento molt orgullós per veure com han estat capaços d'explicar les seves actuacions, de raonar les seves actuacions, de demostrar les seves actuacions i de defensar el que són les idees que amb les que no puc coincidir més i que són purament l'exercici d'uns drets fonamentals de les persones. Aquesta és la presentació de la moció i passarem la paraula als grups. Si els deixem, ho farem, a pesar de que teòricament primer tot hauríem de parlar els que no han presentat la moció, però ho farem seguint doncs, el ritme habitual, si els hi sembla. Senyor García, endavant. Té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Com he dit abans, sí que donarem el nostre suport a aquesta moció. Aquí sí que ens sembla que tenen lloc la desobediència civil, cosa que al nostre entendre no passa amb una celebració tallant una via de tren. Sí que tenen lloc els drets de les persones, socials i polítics, cosa que al nostre entendre no passa amb una celebració que es fa tallant una via del tren. I equiparar amb el mateix sentit i amb el mateix valor les dues accions, lo de l'octubre i tallar una via de tren per fer una celebració, em sembla en detriment de la moció que ara estem debatent i que sota el nostre parell i estem d'acord i donarem suport. A mi em sembla que sovint passa que la polarització política és tan gran que un dels efectes que té és que només escoltem les raons i les persones d'aquells que coincideixen amb nosaltres. Jo segurament estic en risc de caure amb aquest mateix defecte, però com a mínim faig l'esforç d'entendre, de llegir, d'escoltar posicions que no coincideixen amb la meva, i em sembla que això hauria de ser més general. Estic d'acord amb la moció pel que acabo de dir, perquè hi ha una judicialització de la política que ens porta un atzucac fortíssim que d'entrada no veig
que pugui haver un camí de sortida, un inici de camí fins que no hi hagi, i evidentment passa per la finalització d'aquest judici, no hi hagi cap pres polític, que és el que tenim ara en aquests moments, i un cop no tinguem cap pres polític, que espero que és el que passi, amb unes eleccions que tenim ara aquí a les portes, que ja veurem una mica què és el que la gent acaba decidint i pensa sobre la situació actual i quina és la confiança que li dona als diferents partits i opcions que es presenten, només a partir d'aquest moment poder tindrem alguna opció de començar a veure una mica quines vies de sortida tenim a una situació que, en fi, em sembla que coincidim, que no ens agrada ni volem cap de nosaltres. Com he dit, votaré favorablement. Moltes gràcies, senyor Massanella. Endavant. Moltes gràcies. Agafaré el fil de les seves paraules, senyor alcalde, si m'ho permet, i aleshores també li dirigiré cap al company Xavier García. L'exercici i la conquesta de drets sovint implica conflicte, Xavier, i això ho hem vist al llarg de la nostra història. Des dels moments populars, dels moments socials, sempre hem hagut d'activar mecanismes necessaris per poder reclamar, per poder guanyar, per poder exercir drets negats moltes vegades per aquells que tenen el poder, ja sigui la patronal o ja siguin les classes dominants, l'Estat i les seves administracions, o bé el patriarcat, que també és un dels poders que s'associa a la nostra societat i que s'ha associat històricament a la societat humana. És en aquest context que fa 15 dies que es va iniciar un procés al Tribunal Suprem contra el referèndum de l'1 d'octubre, un procés que no és aïllat. Moltes companyes nostres han estat represaliades o detingudes per els aparells repressors d'institucions governades pels partits d'aquelles persones que s'asseuen al Tribunal Suprem. És per aquest motiu que prenem la paraula en defensa de la democràcia i dels drets fonamentals, civils i polítics, però també socials, que entenem que estan en perill, perquè el fet que es vulgui jutjar en unes condicions que per nosaltres són de greu vulneració de drets civils i polítics, denunciats per múltiples organitzacions internacionals de caràcter governamental i no governamental, els responsables polítics del referèndum de l'1 d'octubre, molts d'ells representants del poble escollits democràticament, d'altres portaveus o activistes d'organitzacions socials, representa per a nosaltres que en la realitat es vol jutjar l'exercici de la democràcia, paradoxalment en nom d'una democràcia i d'un estat de dret, i que per tant del que es tracta és un judici contra el poble català i contra tots els pobles de l'estat espanyol. Prenem doncs la paraula per denunciar que veiem el perill d'unes institucions judicials polititzades que vulguin castigar de forma exemplar, com va passar el 16 de gener, i d'acord amb uns interessos polítics poc dissimulats, els responsables polítics i governamentals d'organitzar un referèndum per tal que mai ningú no gosi de nou assajar vies polítiques i democràtiques que posin a debat qüestions que determinades elites polítiques, econòmiques i o judicials puguin considerar fora de la llei. Però precisament perquè som conscients que el que es jutja és en aquesta causa general, són drets col·lectius, i perquè som conscients que quan l'Estat apuja el to de la repressió, ningú no en queda al marge. Fem doncs una crida a la mobilització per denunciar aquest procés polític, per exigir l'alliberament immediat dels presoners i presoneres polítiques i el lliure retorn de totes les persones exiliades, i exigir també el final de tots els processos judicials polítics que, més enllà dels membres del govern i portaveus de les organitzacions de la societat civil empresonats, afecten actualment milers de persones anònimes del nostre país, com per exemple la Tamara i l'Adrià. Per això prenem la paraula avui contra la raó d'Estat, per defensar drets civils i polítics, i perquè aquests són la clau per poder defensar altres drets. Perquè sense drets civils i polítics no hi ha democràcia, igual com sense drets socials no hi pot haver una democràcia plena. Sense drets civils i polítics tampoc no hi pot haver democràcia, perquè la democràcia no pot estar mai fora de la llei, perquè la possibilitat de debatre i de decidir no poden estar fora de la llei, perquè un referèndum no pot estar fora de la llei, perquè les mobilitzacions ciutadanes i la llibertat d'expressió no pot estar fora de la llei, perquè decidir no és un delicte, digui qui ho digui, i això sí que és una mentida que es cansen de repetir-la i no es tornarà veritat, perquè ni un referèndum ni l'autodeterminació no es poden jutjar i encara menys condemnar. Per això aquí, ara, nosaltres demanem el dret a decidir-ho tot. Gràcies. Molt bé, senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres ens abstindrem en aquesta moció, perquè ja es va presentar a la Diputació de Girona aquesta moció i per tant el grup socialista es va abstenir, per tant seguint amb la línia argumental dels nostres companys a la Diputació de Girona, doncs ens abstindrem.
Sí que la Clara Casanovas parlava de l'Anís Lluch, i li agraeixo. Justament l'Anís Lluch era un company nostre d'aquesta agrupació del PSC de la Garrotxa. Jo havia estat moltes vegades a casa seva, al principi d'amagat, perquè era difícil accedir i perquè estava controlat per la Guàrdia Civil, com vostè sap, i després ja, lògicament, amb la llibertat de poder-hi anar tranquil·lament a parlar amb ell. I l'esperit de l'Ernest Lluch és el nostre esperit, és aquest esperit del catalanisme polític, aquest esperit de negociació de portes obertes, intentar arribar a acords i cadascú respectant, lògicament, les seves idees, però que nosaltres tenim unes idees concretes i també volem que se'ns respectin aquestes idees. No vol dir que nosaltres estimem molt menys a Catalunya que vostès, no? O que altres ciutadans, no? Aquestes nostres idees. La independència no és el nostre objectiu final, és el federalisme, i per tant ho he explicat moltes vegades. I també hem explicat moltes vegades, i ho he dit abans, que defensem la democràcia, hem lluitat molt per aquesta democràcia, que ens ha costat molt aconseguir-la, i que nosaltres defensem el que és l'independència de poders a l'Estat, en la democràcia, i per tant doncs, defensem aquesta independència. Per tant, aquesta moció, senyor alcalde, hi votarem en contra. Molt bé, senyora Anna Bernades, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres començarem per dir que estem absolutament d'acord amb el que ha argumentat el senyor alcalde i el que han argumentat també els companys de la CUP. Aquests dies hem estat fent un curs accelerat de jurisprudència, de drets, de tribunals casposos, i la veritat és que estem vivint un moment extremadament excepcional, i suposo que fins que no hi posem un temps de marge no en serem prou conscients de fins on ha arribat l'Estat espanyol. Estem observant d'una manera, jo diria estupefacta, però és que no deu ser català això, no? Però d'una manera esma perduda, o no sé com es deu dir, com un tribunal que vol semblar just i cordial, de fet el que està fent és un sainet terrible. I davant d'això ens preguntem, ho fan perquè realment no tenen cap intenció o no poden demostrar res, o ho fan perquè realment a sota la taula ja hi tenen una sentència redactada? I per tant aquesta sensació que tenim que els nostres companys i companyes estan defensant cada dia d'una manera absolutament digna un marc de realitat que tots hem viscut i uns fets que són impossibles de provar, ens fan patir doncs, cada dia per veure si tindran realment la sentència justa que es mereixen, que seria que demà mateix fossin ja a casa seva. Nosaltres, si ens passem el dia a les xarxes, almenys jo penso que això ens passa a tots, estem tot el dia mirant el 324, estem tot el dia doncs, enganxats intentant d'entendre què podrà passar per si aquest judici no és realment una absolució. I mentre els nostres hashtags són jo acuso, democràcia, o són, per exemple, judici farsa, que potser aquest és el que posem més, els seus penso que podrien ser no me consta, no sé, no me acuerdo, fue otro, lo vi por la tele, o siete coches devastados. I per tant, si la seva capacitat d'argumentació és aquesta, jo penso que és realment lamentable el fet de que hàgim tingut els companys i companyes a la presó durant tants i tants de dies. Posant un valor immens la feina que fan els advocats i advocades que estan allà dia a dia, i sobretot sempre, tal com deia el senyor alcalde, quan els veus declarar per la tele et fan patir, perquè alguns d'ells els coneixes i el que voldries és que tot plegat acabés molt bé per ells, i per tant, per una banda et fan patir, per l'altra et donen una força i un orgull de conèixer-los, una força i un orgull de país, i el fet de que la nostra lluita només triomfarà si persistim, i persistim sempre, i persistim dia a dia, i no ens deixem acovardar per un estat que només basa la seva feina en judici, en jutges i en repressió. I bé, respecte als posicionaments, tenim claríssim que davant de tot el que està passant només hi ha dues possibles posicions. Una, a favor de la democràcia i a favor del govern de Catalunya que va posar les urnes perquè nosaltres poguéssim exercir els nostres drets, i l'altra, en contra de la democràcia. Ara mateix no sé si això és polarització, però penso que és una realitat bastant important. I per últim, deixeu-me que acabi convocant a tothom a Madrid el 16 de març, perquè allà on hem d'anar a expressar el nostre desacord més absolut amb aquesta repressió de l'Estat és justament a la capital de l'Estat. I per tant, esperem trobar-nos-hi tots per poder dir ben alt i clar que decidir no és un delicte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Algú vol fer alguna consideració? Sí, senyor García, endavant. Gràcies, senyor alcalde.
La consideració va una mica en línia del retret, ho entenc així, del senyor Raül, com dient que els conflictes socials són el que fan avançar la societat, com si jo no hi estigués d'acord amb aquesta afirmació, i ho fa aquesta observació a una persona que jo estic segur que sóc el que ha organitzat i ha participat en més vagues de tipus social de tots els que estem, bueno, anava a dir dels regidors i quasi m'atreviria a dir de la gent que avui ens acompanya. Per tant, no sols entenc perfectament que el conflicte social fa avançar les societats, sinó que he practicat molt i durant molt de temps aquest principi. La meva crítica, en algun sentit, que feia referència a la moció anterior i algunes de les expressions, no sé si s'entendrà millor, que és per mi, i em puc equivocar i ho accepto perfectament, el que jo denomino política show. I això segurament es va veure, almenys per mi, molt clarament. Per exemple, ahir, quan diferents testimonis havien de respondre, hi havia, va haver dues persones, en Baños i la exdiputada de la CUP, que es van negar a contestar a Vox. Bé, aquesta és una manera d'enfocar, afrontar aquest tema de Vox. Hi va haver altres que van plantar cara i van arriscar-se i van contestar, i al meu entendre es va fer molt i molt bé. Existeixen maneres diferents de veure, apreciar o considerar com s'ha d'actuar en determinades ocasions. I jo el que demano és que, no que comparteixin, però com a mínim que facin l'esforç d'entendre i no manipular, tergiversar o intentar donar-li la volta a les coses que jo expreso amb el ple i amb aquest tema. Per tant, no sé si he aconseguit aclarir una mica més el per què i els motius del meu posicionament amb una moció i amb l'altra. Gràcies. Moltes gràcies. M'imagino que el senyor Massanella voldrà. Gràcies, senyor alcalde. I les companyes de la CUP a Girona, els exdiputats, perquè tots dos han estat diputats, Antonio Baños i Eloara Yarraguán, van exercir desobediència civil. És a dir, a partir d'uns principis que la CUP defensa i que la CUP expressa, elles van decidir no declarar a Madrid. L'Eulària Ruana, a més, va demanar de declarar en català. Per tant, no és política això, és convicció, és fermesa, és tenir molt clar què hi anem a fer allà. Anem a participar d'allò sí que és realment un xou, allò és una farsa, com deia la companya Ana Bernades. Per tant, els companys Ana Bernades, Eulària Ruana i Antonio Baños van defensar allà una posició, i la posició és no permetre que l'acusació de l'Estat i que l'acusació popular els interroguin d'uns fets que no poden demostrar i no donar-los l'aparador perquè puguin parlar. Per tant, no és política xou, és convicció, són drets, són fermesa, són idees. Gràcies. Molt bé, crec que ho podem posar a votació. Vinga, doncs, vots a favor, vots en contra, abstencions. Bé, doncs aprovaríem la moció sense cap...